ja te parlaré de mi poema. Ara la vida continua el seu trajecte, més o menys amb impaciència. En aquest transcorrer corromput, el nen em torna a créixer per dins, i els fills que em són la sang ja saben el pa que s'hi dona amb tot plegat. Tenim una democràcia que se'ns trenca, i ara la vida, ara per ara, és una joguina ben absurda. I aquest, un poema de vida malmesa, però ara et parlaré de mi, perquè vull saber més de tu. Em dedico a escriure perquè la vida m'ha ensenyat a fer versos amb senzillesa i humilitat. No puc percebre altres maneres de dir les coses, no puc entendre cap poema si no és amb la sinceritat que desprenen les pròpies paraules. Parlo de mi i de tot el que sento quan et presentes sense adonar-me'n, i m'inspires més raons per poder seguir. Parlaria hores amb tu. Poema de com et mitifiquen cada vegada que reciten en plena intimitat en alguna habitació amb poca llum, en algun carrer a l'aire lliure i en silenci, en el teatre de no sé quin nom. Dedicaria les 24 hores del dia a estimar-te sense límits. No puc entendre la vida sense tu, sense la teva presència majestuosa, el teu vell encant que posa ordre molt sovint a les batalles més cruels que ens oprimeixen l'ànima. Ara et parlo de mi, poema, parlo de mi, que vull saber és de tu. No tinc prou de tenir-te i adorar-te. Voldria saber el secret de la teva màgia, quan el llegeixen i tots callen per escoltar-te. Deu ser veritat que és prou important alhora d'esdevenir-te entre els mortals. Ja sé que hi ha qui et vol tot el mal i que més d'una et podria fer morir, però no saben tots els tresors que amagues. Som edificats amb el